Us porto una notícia bomba, així que si us plau quedeu-vos fins al final perquè no us deixarà indiferents. Ahir, 15 de març, van ser detinguts 3 criminals de la CUP per l'atac totalitari contra una paradeta que van fer els d'Aliança Catalana a les Corts de Barcelona. Aquesta nit han dormit a comissaria i els quadres del partit s'ho han pres així. Endavant, vídeo. El que ha passat avui és molt greu. Estem davant d'una ofensiva repressiva a totes aquelles que, combatent els discursos d'odi, el feixisme, i lluiten per no fer ni un pas enrere en els drets guanyats. Dispensa, senyora important de la CUP. No sé qui ets, ni sé el teu nom. Ploreu i ploreu. Però els vostres 3 detinguts ho són per robar i atacar una paradeta d'Aliança Catalana i la cirereta del pastís per portar a un dels nostres companys a l'hospital. No els han fet dormir a comissaria per passejar pel seu jardí, precisament. I encara ho goseu anar de víctimes? Són uns pocavergonyes, uns sectaris i uns totalitaris. I us diré més, feixistes nosaltres? Quan no hem atacat mai cap paradeta o acte, ni vostre ni de cap altre partit polític. Així que feixistes en què? Si us plau, mireu-vos en un mirall, sou ridículs. Aquí els únics que useu la violència política contra opositors polítics i concretament contra nacionalistes independentistes catalans sou vosaltres. Així que netegeu-vos la boca amb sabó i lleixiu abans de parlar de feixisme tan lleugerament. A més, el pitjor de tot és que aquests tarats no se'n penedeixen dels seus actes, n'estan orgullosos del seu tarannà fanàtic i supremacista. La CUP és la FAI del segle XXI, un partit criminal que aplaudeix i protegeix a criminals.